Vaig estudiar Sociologia a l'Autònoma i a mi em faltava com l'eina per poder comunicar el que la sociologia em donava. Vam començar a estudiar Enginyeria Industrial ja fa el 2009, al setembre, i aleshores, després del primer any i veure que era compatible amb una coseta més, doncs vam decidir embarcar-nos a estudiar a la UOC. Jo volia fer gestió cultural, però era un màster. Llavors necessitava una carrera abans. I em van comentar que el màster en gestió cultural potser mancava una mica la part empresarial. Quan vaig començar a estudiar a la UOC vaig veure que no era tan desordenada perquè em vaig aplicar bastant. Em vaig fer un calendari amb totes les entregues de les PACs, els lliuraments, quan donaven les solucions, quan donaven les notes. El dia a dia és feina, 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 molt compromís i força voluntat, perquè hi ha molts dissabtes, molts diumenges i moltes tardes fins a últimes hores. Gran part de l'èxit jo crec que a l'hora de fer la doble titulació, que és una feinada, és el fet de tenir algú que t'acompanya més que un equip que tu individualment. Sempre hi ha un punt de rivalitat, una mica de competència, no? De dir, mira, jo ho estic fent millor, estic treballant més, ho he acabat abans. En aquest sentit, a la UOC interactuem bastant poc, bàsicament per no plagiar, copiar o fer raonaments similars. Això passa tant pels encerts com per les cagades, no? Això és una cagada molt gran, li encolomes a l'altre, no? Llavors, dues cagades molt evidents amb dues PACs, no? Doncs igual els profes diuen, ei, aquí què ha passat? No, això és important perquè a vegades és difícil, no? El fet de compartir l'habitació el tens a un metre, no? Puc fer la UOC gràcies a que és online, única i exclusivament. Faig el treball quan em ve de gust, quan tinc temps, quan tinc un moment, no cal que vagi a classe. Puc accedir al campus virtual, faig tot per l'ordinador, utilitzo Word, l'Excel i amb això ja tinc suficient, no? La gent em deia, què fas? Estàs boja estudiant a casa? Però a mi m'agrada molt. No em quedo mai aturada perquè sempre tens els tutors, tens els companys, o sigui, no és això de dir, ai, i ara què faig? A mi la gent que em coneix em diu que soc molt rara perquè jo sempre he dit que jo vull continuar estudiant, jo no em canso. Hi ha gent que diu, però com t'agrada estudiar? Doncs a mi m'agrada estudiar. Jo vaig ser la típica que em vaig anar d'hora de casa i, clar, anar a la universitat presencialment et treu molt de temps. Ara és el moment de poder gestionar-me jo, distribuir-me jo com vull, de ser més autònoma i la veritat que m'ha anat molt bé perquè he pogut mantenir-me, viure fora de casa, tenir oci, estudiar i muntar-m'ho jo una mica com he volgut. Pel setembre ja m'he buscat que si màsters o postgraus o el que pugui fer. La sensació de formar-me jo crec que la tinc i la tindré. És la manera també de tirar-te endavant i de veure't més valent.